El Carlos va sol a l'escola des de fa un parell de mesos. Abans sempre el portaven en cotxe, però gràcies a l'aplicació CanGo ara va a l'escola en transport públic. A la parada del bus l'espera un cooperant viari que amb l'ajuda d'un telèfon intel·ligent fa un control del seu pas camí de l'escola. La mare del Carlos automàticament rep un avís al mòbil. I el mateix quan arriba a l'escola. Llavors això com a pare et dona una tranquil·litat perquè potser si no rebés aquests missatges jo crec que no l'hagués deixat anar sola amb autobús. Abans jo venia amb cotxe sempre amb el meu pare, però ara amb el CanGo vaig millor al col·legi i més segur. Aquesta és una prova pilot posada en marxa a Sarrià-Sant Gervasi, el districte amb la major concentració d'escoles de la ciutat, amb un total de 40.000 alumnes. El projecte CanGo vol afavorir l'autonomia dels infants aportant seguretat i confiança tant a les famílies com als alumnes. Quan parlaves amb els pares, la problemàtica que sortia era la seguretat viària. Llavors és aquí quan va sortir la idea de, amb la Fundació Vertis i la Fundació Catalana de Síndrome de Down, fer uns agents cívics, que són persones amb síndrome de Down, que acompanyen els nois i noies des de la parada d'autobús fins a l'escola. Per portar a terme aquesta iniciativa, els cooperants viaris són indispensables. El José és el responsable de la parada de la plaça de la Bonanova. Ha tingut diverses feines abans, però diu que aquesta és la que més li agrada. Perquè estic a l'aire lliure, també. I a més que m'agrada molt. I t'agrada treballar amb nens? Sí, sí, molt. I de cara al públic, i també molt. Donen molta visualització. Vull dir, es veuen treballant. No estan a centres especials treballant allà amagats, ni estan a, estan a fora, estan al carrer. Estan en entorns escolars, entren a les aules amb els nens, les famílies els veuen. Actualment, CanGo compta amb 15 cooperants viaris que controlen el pas d'uns 70 alumnes. Quan s'acabi el curs, es valorarà la prova pilot amb l'objectiu d'estendre-la a més alumnes i escoles al curs vinent.